Sí? Bona tarda, benvinguts a l'Auditori 1899, on començarà la roda de premsa. El format, us explico ràpidament, serà el president farà una valoració d'aquest primer termini de temporada, que a més ha coincidit també amb el final del mercat d'hivern. I un cop acabi, posarem tres banquetes on seurà el president també, el major alemany i el nostre vicepresident d'Economia, l'Eduard Romeu. D'acord? Un cop acabi el president, entrarem al torn de preguntes. Molt bé, bon dia a tothom, a tots i a totes. Gràcies per la vostra assistència. Si em permeteu, atès que ha mort el pare del Marcos Alonso, el que era també havia estat jugador nostre, el Marcos, us demanaria un respectuós silenci per tal de la memòria del pare del Marcos Alonso, en Marcos Alonso. Bé, el condol a tots els seus familiars i que sàpiguen que ho sentim molt perquè era una persona que li teníem molta estima. Bé, compareixo davant de tots vostès avui perquè doncs volem, els meus companys de Junta Directiva i jo, volem explicar-nos i volem doncs explicar la situació actual del Futbol Club Barcelona. Ho fem ara perquè estem doncs ja a l'equador de la temporada, hem començat ja la segona volta, i també perquè dins de pocs dies farà doncs 2 anys de que els socis ens van fer confiança per dirigir l'entitat. Mireu, el que us diria és que vam assumir doncs un risc al decidir doncs ser directius del Futbol Club Barcelona i presidir-lo, atès que era un moment de màxima dificultat, però també us he de dir, amb humilitat però també amb orgull, que hem pres una sèrie de decisions valentes que doncs han portat o estan portant el club, sota el nostre punt de vista, pel bon camí, i m'explicaré per què estem pel bon camí. Si anem doncs al moment esportiu, al moment esportiu podem dir doncs que bé, aquesta temporada tenim la Supercopa, que jo crec que el que és rellevant d'aquesta Supercopa d'Espanya doncs que es va jugar a Riad doncs va ser com la vam guanyar, amb un recital de futbol. També doncs estem doncs competint per guanyar la Copa i doncs estem també a l'Europa League. Penseu doncs que la nostra intenció és obvi, lluitarem fins al final per intentar guanyar aquestes competicions, però l'objectiu prioritari del club aquesta temporada, ho hem dit en diverses ocasions, és la Lliga. És la Lliga, una Lliga en la que anem bé, anem primers, amb 53 punts, acaba de començar la segona volta, ens trobem doncs que tenim una defensa molt sòlida, que només doncs hem encaixat 7 gols, i en aquest sentit sabem doncs que és un equip que està en una fase de creixement perquè doncs hem reforçat profundament el primer equip, doncs el nostre departament de futbol i la secretaria tècnica doncs han treballat molt, molt i bé per tal de tenir un equip molt competitiu, però encara és un equip que està en una fase de creixement, però sí que és veritat que doncs podem dir que la dinàmica és bona i que doncs sí, ens sentim uns ferms candidats a poder guanyar la Lliga, però també sabem que haurem de seguir treballant molt i lluitant molt fins al final, que això no serà gens fàcil. Dir també que el barcelonisme ha recuperat l'alegria, i això doncs era un dels compromisos electorals que teníem, no?, de que tornés l'alegria al barcelonisme, ho havíem repetit molt,
I això doncs, avui és una realitat. Per què? Doncs perquè hi ha un bon joc de l'equip, perquè hi ha resultats i, a més, nosaltres afegiríem que hi ha un equip unit que genera molta il·lusió. Aquí estem en una nova era, com bé sabeu, estem redreçant el club cap a un nou camí, però aquesta il·lusió que s'està generant, aquesta unitat que transmet el primer equip, i em referiria també doncs, per veure aquest compromís del primer equip, aquella jugada al minut 73 en el camp del Betis que ens roben una pilota i doncs, hi ha un desplegament dels jugadors del Barça cap enrere a defensar amb una mostra de compromís que de veritat doncs, ens feia sentir orgullosos d'aquest equip. No? Dic que vull agrair públicament el compromís també que té el Xavi Hernández, el nostre entrenador, amb aquest projecte. I vull elogiar la figura del Xavi perquè doncs, s'ha mostrat o s'està mostrant constantment com un entrenador de club que no defuig les seves responsabilitats. El Xavi és una persona que coneix la casa, una persona que coneix el nostre model de joc perfectament, que té uns grans coneixements de futbol i que, a més, és una persona positiva, una persona que busca sempre solucions. I certament també doncs, la junta directiva que presideixo li tenim doncs, l'agraïment perquè sempre s'ha mostrat agraït amb l'esforç que hem fet la junta directiva de tenir un equip competitiu. Amb l'esforç que ha fet el club, ja bé sigui amb el Mateu, amb el Jordi, amb tots els seus equips, de fer un equip competitiu. El Xavi ha estat agraït i coneixedor de les limitacions salarials que ens fixa la Lliga, el Xavi mai ens ha demanat que estiréssim més el braç que la màniga. I això és d'agrair. I vull posar un valor, perquè crec que no hauríem d'escatimar els elogis al Xavi ni al seu staff tècnic. Me'n recordo que quan va venir em va dir t'agradarà la gent que porto al voltant. I certament l'estaf del Xavi són professionals honestos, compromesos amb el Barça i que saben perfectament lo important que per ara és el club el guanyar. I també saben que per aquest club el que també és important és com es guanya. No? Per tant, doncs, en aquest sentit, estem molt satisfets amb la feina que s'està fent en el primer equip i la figura del Xavi la considerem un artífex del que està succeint avui al primer equip del Barça. Respecte a les seccions, també diré que s'està fent una bona temporada, tant en el bàsquet com en l'handbol, a l'hoquei, al futbol sala i també, per suposat, en el futbol femení. Doncs pensem doncs, que l'excel·lència s'està instal·lant en el Johan, en el Palau i també doncs, en els equips de futbol base, en aquest sentit, doncs, a la ciutat esportiva. I per nosaltres és important el fet aquest, no? Perquè per considerar la dimensió multiesportiva del Barça, doncs, pren molta força que els nostres equips professionals de les seccions o que els de base siguin competitius, que siguin uns equips competitius i tinguin èxit. I això dimensiona aquesta característica multiesportiva que té el Futbol Club Barcelona. Avui també doncs, voldria parlar-vos de la situació econòmica del club. Podem dir que hem salvat el Barça de la ruïna econòmica, sí. A més, també que hem estat valents a l'hora de prendre decisions econòmiques, decisions de caràcter financer, que han portat a la reestructuració, com bé sabeu, del deute en el seu moment, un endeutament que ara està controlat, un endeutament, a més, que vam aconseguir baixar els costos d'aquest endeutament. També hem pres decisions per tal d'estabilitzar la tresoreria, important, i doncs, per primer cop vam donar beneficis superàvit, que feia 4 anys que no es donava superàvit, i també hem treballat molt a fons en eixugar el que és el patrimoni net negatiu. Una dada important també econòmica que s'ha aconseguit és teníem una qualificació de triple B, el rating ens donaven triple B negatiu i hem aconseguit arribar al triple B. Qüestió important
perquè és una mostra de que la salut financera del club va millorant. Però no només això. En el projecte de l'Espai Barça, l'empresa de rating de reconegut prestigi que ens ha avaluat ens acaba de donar la triple B positiva, la qual cosa encara és una mostra més de que la nostra salut financera està millorant i que ens pot ajudar a aconseguir millors condicions financerament, parlant en l'obtenció a l'hora de la recerca d'inversors. Bé, també vull dir-vos que hem fet una feina molt, molt important des de l'àrea comercial del club i s'està aconseguint el rècord en contractes de patrocini de la història de l'entitat. També podem dir amb orgull que hi ha hagut rècords d'assistència en el Johan, en el Palau i en l'estadi. I això ens ha comportat uns rècords en el ticketing, que també és remarcable. S'ha produït també un increment en les visites al museu, un increment sense precedents. I podem dir també que hi ha hagut rècords en la venda de samarretes. Això també és important i és un indicador que l'economia del club està recuperant-se. També pel que fa a les xarxes socials, som números 1 amb seguidors i amb interaccions. I també és un indicador que s'està fent una bona feina. Nosaltres seguirem prenent decisions valentes en l'àmbit econòmic per tal de trobar ja un equilibri patrimonial i un equilibri pressupostari i en aquest sentit dir-vos que seguirem per aquest camí. Algú es pot preguntar, i és totalment lògic, que dius, home, si ja han agafat el pols econòmic de la recuperació econòmica de l'entitat, com és que ens costa tant, com és que ens costa tant inscriure jugadors? A vegades és difícil d'entendre. I aquí és on entra el financial fair play, les normes de la lliga del fair play i el límit salarial. Jo, per fer-ho, si em permeteu, entenedor, perquè és complexa, diria que tots sabeu que la lliga fixa uns límits salarials per cadascun dels clubs en funció dels seus comptes. I en el cas del Barça, el que va succeir és que el que vam heretar era un límit salarial excedit. Excedit amb una quantitat molt important de milions. Perquè un cop vam fer l'anàlisi dels contractes, el que representava el diferiment de la mesa salarial, el que representaven segons quins bonus incorporats a contractes, els que van representar una sèrie de renovacions que s'havien fet i aquests contractes que s'incrementen progressivament, podem dir que hi havia un excés del límit salarial del voltant dels 300-350 milions. Això, clar, ens dificultava la gestió esportiva. I aquí, per això, no deixaré de lloar l'esforç titànic que s'ha fet des del Departament de Futbol, amb el Mateo Alemany al capdavant, que l'esforç titànic ha consistit en, a l'hora que vas reduint massa salarial, havíem de tenir un equip competitiu. Per això vam activar les palanques, per tenir un equip competitiu. La massa salarial, ara, a data d'avui, ha estat reduïda en el voltant dels 100 milions. I a l'estiu arribarem, parlàvem l'altre dia amb el Mateu, segurament als 170 milions de reducció de l'excés de massa salarial. S'ha fet un esforç titànic i, a més, s'ha aconseguit unes dades importants, que és, des que vam entrar fins ara, hem comprat per valor de 215 milions i hem venut per valor de 141 milions. Podríem dir que per 74 milions, que és la diferència, s'ha aconseguit un equip molt competitiu. Això crec que és remarcable i és molt important. També ens hem trobat que, com continuem amb el límit salarial excedit, perquè ja us dic que el que ens vam trobar no s'arregla en una temporada o en dues temporades, costa d'anar fent aquest equilibri. Home, això ens provoca que la Lliga ens apliqui unes normes més restrictives, perquè estem en una situació de límit salarial excedit. Aquestes normes, nosaltres, dins de la normativa, hem aconseguit, amb les palanques, hem aconseguit
amb habilitat i sempre dins de la legalitat, aconseguir inscriure jugadors fent un esforç titànic. Però cada vegada que hem superat un obstacle, la Lliga ens ha canviat, una norma que aplicàvem, que estava en vigor, la Lliga ens ha canviat la norma per tal que no tornem a fer aquest tipus d'operacions. Clar, això, i ho dic amb tot el respecte, és una estira i arronsa constant de què complica la planificació esportiva. I per això vull posar en valor la feina que s'està fent des del Departament de Futbol, perquè ho complica molt, ho complica molt. No vull entrar en els ratis que abans teníem l'1,4 i ara potser tenim l'1,2,5 amb un límit del 40% del dèficit. Tota aquesta normativa que ha anat canviant sistemàticament per tal que a nosaltres, no dic que estiguin fixats en nosaltres, però a nosaltres sí que ens crea una certa dificultat. Seguirem lluitant, seguirem treballant, seguirem treballant amb habilitat per poder inscriure les incorporacions que fem i intentarem convèncer la Lliga perquè d'alguna manera flexibilitzi les normes aquestes del fair play que té la Lliga Espanyola, que són molt restrictives i que ens fan que no puguem ser prou competitius amb els altres, amb els rivals que tenim. El fair play a altres països és més flexible que el de la Lliga Espanyola. Això espero haver aclarit aquesta confusió que a vegades es pot produir amb una persona que digui, sí, esteu recuperant la situació econòmica del club, però no podeu inscriure jugadors. Doncs mira, és per això. És per el límit salarial que fixa la Lliga de Futbol Professional. Nosaltres ens hem adaptat a la normativa restrictiva que ens apliquen, perquè és la que ens toca, és cert, però intentarem seguir lluitant en aquest aspecte. Bé, però avui també, parlant de la situació actual del club, el que volia era parlar del que és l'adjudicació de les obres de l'Spotify Camp Nou, de l'Espai Barça, del Espai Barça, diguem. Home, el context és que quan arribem l'Espai Barça no està fet i el que s'ha fet és gastar diners en projectes i bé, nosaltres teníem el compromís electoral de fer-lo. De fet, ja feia anys que s'havia d'haver fet, però ho vam assumir com a compromís electoral. És una llàstima que no s'hagi aprofitat aquests anys, que hi havia uns millors tipus d'interès, que no s'hagin aprofitat els anys de confinament, perquè els nostres rivals els han aprofitat per fer els seus estadis. I també el que vam trobar a faltar és una anàlisi acurat dels costos que representava aquest projecte. Avui ja podem dir que estem ultimant l'estructura de finançament, que serà abans del 31 de març, tal com vam dir, dins del primer trimestre del 2023, tindrem el finançament de l'Espai Barça, que conjuntament amb la firma del contracte de construcció amb l'IMAC farà que s'engeguin les obres de remodelació de l'Spotify Camp Nou, unes obres que malauradament arriben amb 10 anys de retard, però finalment al Barça tindrem un dels millors estadis del món, si no el millor estadi del món, o almenys un estadi de primer nivell internacional, que ens donarà la capacitat per generar molts més ingressos. I aquest projecte estem tots d'acord que era molt important pel present immediat, i és molt important pel present immediat i pel futur del nostre club, si volem seguir competint a l'elit. Bé, aquest projecte ja us he dit, l'empresa de rating ens ha donat la valoració de BBB+, la qual cosa és un indicatiu, insisteixo, que la salut financera del club està millorant. En relació a l'Espai Barça, avui, si em permeteu, no parlaré de Montjuïc perquè necessita una roda de premsa específica i el que farem de Montjuïc és anar informant d'aquí fins a final de temporada a tots els socis de tots els aspectes que comporten anar-nos a Montjuïc, el Lluís Companys. En termes de mobilitat, en termes de seguretat, en termes d'assistència a l'estadi, com seran els abonaments, tot això ja ho tenim estudiat i decidit i anirem informant els socis puntualment, però ara m'agradaria centrar-me en la situació actual i d'aquesta temporada també. Ens trobem que, per tant, avui m'agradaria parlar de l'adjudicació de les obres de l'Spotify Camp Nou a l'empresa Limac Construction
I ho faig per posar certa llum a algunes ombres que alguns han volgut projectar respecte de l'adjudicació. Mireu, el procés de licitació d'adjudicació ha estat exemplar des del punt de vista tècnic i des del punt de vista de la transparència del procés. És un procés d'adjudicació que ha estat monitoritzat per l'àrea de compliance del club en tot moment, per Phil Fisher, que és un despatx d'advocats europeu de reconegut prestigi o el més reconegut en temes de compliance, i per un auditor intern. A més, tot el que ha fet referència a les comunicacions i a la documentació que s'ha facilitat als concursants s'ha fet a través de la plataforma Bravo, que és un software de licitacions específic i, a més, també reconegut. Us he de dir que hi ha hagut un control total de la traçabilitat de les comunicacions, de la documentació, de les consultes, de les respostes, de l'obertura de pliques. Hi ha hagut una traçabilitat totalment controlada que s'ha fet des de l'àrea de compres del club i a través del portal de proveïdors. Hi ha hagut traçabilitat de tot això. A més, també s'han gravat totes les reunions consentides per la gravació consentida, evidentment, per dues parts, per verificar que la informació que s'ha donat als concursants ha estat la mateixa. A tots s'ha facilitat la mateixa informació. També val a dir que Goldman Sachs i JP Morgan, quan s'ha incorporat, han estat assabentats i informats de tot el procés de licitació i també han fet un seguiment exhaustiu d'aquest procés. I no només això, sinó que han aprovat els estats econòmics de les empreses concursants. Han fet auditories contínues per comprovar que les empreses que concursaven eren suficientment potents per poder afrontar un projecte d'aquesta magnitud. JP Morgan i Goldman Sachs això també han tingut com a project monitor de la construcció, tindran a JLL, que són uns americans que contracten perquè faci una auditoria permanent de la construcció. Per què l'IMAC? Per què l'IMAC? Doncs mireu, per què l'IMAC? Perquè el plàning d'obra s'ajusta, el seu plàning d'obra s'ajusta als terminis que demanava el Futbol Club Barcelona. Perquè el seu model constructiu recolza aquest plàning d'obra. Perquè l'IMAC ha acceptat les condicions contractuals que exigíem al Futbol Club Barcelona. És cert que són unes condicions contractuals molt més exigents que les estàndards en el mercat. Però això ve motivat, i sobretot pel que fa referència a les garanties. Les garanties que han hagut de fer són molt, molt fortes. Però això ve determinat perquè els inversors, el finançament que obtindrem per fer a l'Espai Barça s'obtindran al mercat americà, i el mercat americà és més exigent. I aquestes exigències que hem traslladat als concursants, l'IMAC ha estat el qui les ha acceptat, totes les que hem fixat. També perquè l'IMAC ha fixat o ha acceptat un preu màxim garantit. I un preu màxim garantit que tenim la certesa que no és un preu temerari, perquè en relació al preu de l'obra, si bé l'IMAC tenia un millor preu, era similar al de la resta de concursants. I això ens feia pensar que no era un preu temerari. On estava la diferència? La diferència, sobretot, estava en els aspectes que no anaven lligats a l'obra. Val a dir, el cost de redacció del projecte executiu, el sobrecost que representava estar 16 mesos, només 16 mesos, al Lluís Companys. També hi havia diferències importants en quant a les contingències, tant d'ús com d'import. Totes les constructores han fixat les seves contingències. L'IMAC fixava unes contingències més adequades a el que nosaltres consideràvem, però no només això, sinó que si no es produïen les contingències, aquests imponderables que es poden produir en el decurs d'aquesta obra, no ens les facturen. En canvi, els altres concursants, les contingències les valoraven amb més import
i tenia el dret a facturar-nos-la, o seguint la seva proposta, ens les facturaven encara que no es produïssin. Bé, hi havia una sèrie de circumstàncies que ens han portat a decidir-nos per Lima Construction i que crec que he intentat explicar-les amb certa precisió i dir molt clar que han sigut els únics que han acceptat les fites de terminis. És a dir, han acceptat tornar a l'Spotify Camp Nou abans del desembre del 24 i també acabar les obres abans del juny del 26. Això per nosaltres és un factor clau, perquè cada cop, cada temporada que estiguem fora de l'Spotify Camp Nou ens representa 93 milions de pèrdues, de menys ingressos. I això ho ha acceptat l'IMAC, igual que ha acceptat, en quant a les condicions, ha acceptat unes penalitzacions molt fortes per dia de retard d'entrega de l'obra, de compliment dels terminis. Mireu, l'IMAC és una empresa que, a més, té subcontractada a una enginyeria de Madrid, que és GESA, molt reconeguda, té contractat a Bopi4, una empresa constructora catalana. Bàsicament, aquestes subcontratades és perquè volen respectar, evidentment, la normativa existent a Espanya en matèria de construcció. També tenen com a assessors, i aporten, ja us he dit, 8 mesos treballant en el projecte, tenen com a assessors a una australiana, la Robert Bird, una enginyeria australiana, i a la Hu, que és una enginyeria anglesa especialista en edificis i edificacions esportives. També treballen amb Aerodinàmica d'Estructures, una altra col·laboradora, i en aquest sentit ens ofereixen plenes garanties que el repte que assumeixen serà un repte que compliran, perquè el track record d'aquesta companyia, l'IMAC, ens porta a dir que ha complert sempre amb els seus compromisos en quant a temps i en quant a costos. També vull dir-vos que en quant a l'Espai Barça, sabeu que la direcció d'obra la té una UTE, que és Enginyeria i Arquitectura Torrella i JG Enginyeria. Són dues empreses catalanes, una especialitzada en projectes singulars de construcció i l'altra especialitzada en instal·lacions. I dir-vos que el passat divendres vam rebre la bona notícia que l'empresa americana de certificacions Morningstar Sustainalytics ha classificat el projecte de l'Espai Barça com a Green Bond i podrem emetre bons verds a l'hora de buscar inversors. Això és important perquè ens amplia l'espectre d'inversors en el mercat americà i sobretot en les companyies que tenim previst que siguin els inversors en aquest projecte. En aquest aspecte, dir-vos també que en quant a la situació actual del club hi ha un dels pilars de l'evolució del club passa per la transformació digital. En aquest sentit, la transformació digital que ens permetrà serà millorar la forma de treballar, també ens permetrà ser més eficients a l'hora dels serveis que oferirem als socis i aficionats i també ens permetrà incrementar els ingressos. Penseu que aquesta transformació digital es farà gràcies a la tecnologia, però que l'element més important de la transformació digital és les persones, les persones que formen part del club i en les quals a la junta directiva els hi fem tota la confiança. En aquest aspecte pensem que l'Espai Barça és una gran oportunitat per continuar tecnològica i professionalment capdavanters en la indústria de l'esport. I de la transformació digital ja podem dir que ja hi ha uns exemples que són una realitat, com han estat els referèndums i les assemblees que hem celebrat telemàticament. També el sistema nou de ticketing, ara aplica i molt especialment el que fa referència a aquests que posarem en marxa del e-ticket i del e-abonament.
també doncs, el que és els sistemes de gestió esportiva i d'anàlisi tàctic, i també veurem un exemple de transformació digital amb l'actualització del cens, aquesta campanya que farem, que sabeu que comença a partir del 20 de febrer, per tal d'actualitzar el cens. Hi haurà la campanya d'actualització del cens, que sabeu que té l'objectiu de regularitzar la massa social, clarament per raons de seguretat, de comunicació i també de serveis que donarem als nostres socis aficionats, però sobretot aquesta regularització el que garantirà és que les dades dels socis es corresponen fefaentment amb la realitat i que, a més, aquesta regularització del cens avalarà la representativitat democràtica dels nostres òrgans de decisió. És cert també que aquest nou cens estarà orientat al que són aquesta aposta digital que fem per tal de conèixer les preferències dels nostres socis i sòcies i també per tal de dirigir-nos individualment als nostres socis i sòcies en funció de les preferències que tinguin. Volia fer també un apunt, parlant de la situació actual del club, de la nostra fundació. La nostra fundació, que sabeu que es dedica a millorar la vida dels nens, nenes i joves, tant a nivell local com a nivell internacional, hem de dir que actua, focalitza les seves accions en tres àmbits, que seria l'educació i la protecció, que també seria la de la salut i el benestar emocional, i el que fa referència a l'acció comunitària. Podem dir que en un any i mig hem endegat diversos projectes nous i, si em permeteu destacar uns quants, diria el que és l'acord global amb ACNUR, que sabeu que estem donant un suport a infants i a joves refugiats a Colòmbia, Uganda, Malàsia i a Turquia. I, per altra banda, també faria referència al projecte Joves Futur Plus, que ho fem conjuntament amb Fundació La Caixa, i li estem molt agraït que ens ajudi en aquest projecte de suport psicosocial i mentoria de joves extutelats. Destaquem també el Barça Activa't, que sabeu que estem donant també suport a joves a través de l'esport, joves vulnerables a través de l'esport, i ho fem amb totes les diputacions i ajuntaments de Catalunya. I hem impulsat, també és remarcable, i del que estem molt orgullosos, hem impulsat l'equip de la Fundació Barça Genuine, que es fa des de la Fundació del Barça i és un projecte transversal amb el Departament de Diversitat, d'Equitat i Inclusió del club. I també amb l'àrea de compliance hem impulsat un sistema de protecció dels infants del Barça en l'àmbit esportiu per tal de preveure o de prevenir, de detectar i d'acompanyar si es produeix qualsevol tipus de violència als infants que estan al Barça. A més, sigui estem parlant de bullying o d'abusos sexuals, i aquest programa s'està impulsant i la veritat és que estem molt orgullosos de la feina que s'està fent des de la Fundació, dirigida per la directora general de la Fundació, la Marta Segú, i hem tornat a agafar el pols de la Fundació que volíem. Després, també, parlar que estem orgullosos que des que vam arribar hem posat en marxa dos departaments nous, que és el departament o l'àrea de sostenibilitat i també l'àrea de diversitat, equitat i inclusió a la que feia referència. En el de sostenibilitat sé que el Jordi Portavella està desenvolupant un pla estratègic que està alineat amb el pla estratègic del club i amb els ODS, els Objectius de Desenvolupament Sostenible de l'Agenda 2030 de Nacions Unides. Som un club que respecta el planeta i respecta les persones, i a més és un Barça que està alineat amb la realitat que ens envolta i que a més volem ser part de la solució, com diu el Jordi moltes vegades, en els reptes socials
que tenim, no? Aquí, doncs, orgullosos d'aquest departament, jo crec que tot ajuda a que ens hagin donat la qualificació de Green Bonds i també, doncs, en quant al departament de diversitat, equitat i igualtat, doncs, dir que s'estan implementant tot un desenvolupament a nivell cultural, generacional, funcional, de gènere i d'orientació sexual, que s'està fent a base d'accions des del club i també d'accions formatives dins del club. Per allò de més, jo crec que podem dir amb orgull que hem pres unes decisions valentes que estan fent que anem pel bon camí. Estem també molt satisfets de l'atmosfera que ja s'està creant en el club. Tenim uns empleats i empleades molt compromesos amb tot el que és aquesta nova era i el que tenim la voluntat és de fer-ho el millor possible i tant de bo superem altres etapes que ha tingut aquest club, que han estat glorioses. Som ambiciosos, volem aconseguir aquests objectius. De moment estem satisfets que l'alegria hagi retornat al barcelonisme. També estem satisfets que ja es veu que l'Espai Barça serà una realitat i confiar que els socis i aficionats continuïn com fins ara, que estan donant un suport incondicional a l'equip, un suport incondicional al nostre entrenador i també estan sent comprensius amb les decisions que estem prenent per tal que el club continuï per aquest bon camí. Gràcies i si de cas ara ens sotmetrem a les preguntes que vulguin fer els mitjans de comunicació acreditats en aquest acte. Sé que ara muntem les... Hola, molt bé. Ara retirarem el faristol i posarem tres banquetes i citem el Mateu Alemany i el vicepresident d'Economia que seguin aquí a la taula. Començarem la roda de premsa. Aviam, com heu vist, sou molts els periodistes que esteu acreditats i intentarem disposar de tot el temps perquè feu preguntes tots, d'acord? Però a les 2 de la tarda seria una bona hora perquè anéssim acabant. Passen 3-4 minuts de 3/4 d'1 de la tarda. El que sí que us demano, ja sabeu que aquesta és una demanda que sempre es fa a tots, és que feu una pregunta per mitjà, sisplau, per poder encabir a tothom. Si això no ho fem, hi haurà alguns que no podran fer preguntes. Per tant, us ho deixo en les vostres mans, aquesta petició que us fa el club. D'acord? El que sí que us demano és, sisplau, totes les preguntes han d'anar adreçades al president. I el president determinarà si hi ha alguna pregunta que no la vol respondre per derivar-la al vicepresident d'Economia o al Mateu Alemany. Doncs dit això, esperem que retirin el faristol i comencem la roda de premsa. Ara hi està sent aquí, no? Ja està. Molt bon dia, president. Aquí, Àngels Prieto, de Barça TV. Jo li volia preguntar sobre l'IMAC. Fa una setmana signava el contracte amb aquesta constructora per la remodelació de l'Spotify Camp Nou i uns dies després apareixia una informació que deia que part del club ja donava per assumit que les obres no estaran enllestides el novembre del 24 i que com a mínim durarien 2 anys. No sé què n'ha de dir. Sí, doncs mira, gràcies, Àngels, que m'has fet aquesta pregunta, perquè en la meva exposició em sembla que m'he oblidat de dir-ho. S'han produït les darreres setmanes unes notícies que no són certes referent a la companyia Límac i a l'adjudicació. Aquí, doncs, el que hem fet nosaltres és desmentir. Ja 3 cops... 3 notícies que han aparegut a un mitjà de comunicació. I seguirem així, seguirem desmentint les notícies que no s'ajustin a la realitat.
I pensem doncs, que l'Espai Barça i en concret la remodelació de les obres de l'Spotify Camp Nou mereixen un rigor informatiu per tal d'evitar confusions. I és per això que el Departament de Comunicació del Futbol Club Barcelona ha establert un pla de comunicació per tal d'oferir la màxima informació als mitjans de comunicació i, evidentment, als socis i aficionats en general. I això en ares de la màxima transparència. I sabeu doncs, que les mesures que adoptarem és que a la pàgina web hi haurà doncs, un espai dedicat únic i exclusivament a l'Espai Barça, que a més permetrà als socis i aficionats que rebin alertes quan hi hagin doncs, comunicacions noves referent a l'Espai Barça. També, doncs, no ho sé si ja us ho, no sé si ho he comentat això, però ja ho hem dit, no?, de que hi haurà doncs, hi haurà programes monogràfics a Barça TV sobre l'Espai Barça, hi haurà una càmera també incorporada a la web per fer un seguiment visual de les obres de l'Espai Barça, i en concret de la remodelació de l'Spotify Camp Nou. També participarem en tribunes i fòrums d'opinió un equip de l'Espai Barça per tal d'explicar a la ciutadania el projecte. Pensem que és molt important aquest projecte per a la ciutat i pel país, és un motor dinamitzador i ho volem donar a conèixer. I en aquest aspecte doncs, farem un esforç, l'esforç que calgui, per tal d'assumir aquest compromís o posar en marxa aquest compromís de que és d'informar amb un màxim rigor i amb màxima transparència referent a aquest projecte. Hola, president. A la seva dreta, Fernando Polo, per Mundo Deportivo. Ha parlat de coses molt interessants, el que passa que jo sortiré una miqueta per un tema d'actualitat. Li volia preguntar com va rebre les crítiques del germà de Messi que es van sentir ahir, dures, cap al club també, cap a la seva persona, i si sentint això, aquesta il·lusió que vostè tenia de que algun dia el Leo tornés a vestir la samarreta del Barça, si ho veu ja irrealitzable o molt difícil o no, o encara manté aquesta il·lusió. Gràcies. Bé, a veure, és obvi que Leo Messi és patrimoni del Barça, i en aquest sentit doncs, estem molt orgullosos d'haver tingut un jugador del nivell de Leo Messi, que és el millor jugador del món i segurament de la història. Però no em feu parlar del Messi, sisplau, perquè pertany al PSG, és jugador del PSG i no vull doncs, comentar res sobre jugadors que són en aquests moments estan en un altre club, no? Per respecte al jugador i per respecte al PSG. I el del germà jo li trec tota importància perquè a més ja s'ha disculpat i vaja, fins i tot en fi, tot el que ha dit és comprensible i s'ha disculpat i ja està. Jo això ho deixaria estar i no li dono més importància, la veritat. Sí, hola president, aquí a l'esquerra, Xavi Lemus en directe per Esport 3. Quan parla del límit salarial, interpreto que el club no contempla aquesta xifra dels 200 milions d'euros que sempre parla la Lliga de cara al proper mercat d'estiu. I si dintre d'aquesta rebaixa salarial que vostè comentava que el club havia de fer, si hi ha la possibilitat de que un jugador com per exemple Ansu Fati estigui dintre de les opcions de traspàs o d'estar dintre del mercat. Gràcies. Suposo que ho preguntes perquè el representant de l'Ansu Fati està per Barcelona aquests dies. Bé, això en principi per nosaltres Ansu Fati és jugador del Barça, és un jugador en el que doncs, tenim dipositades unes grans esperances i és el que podem dir. No tenim més notícies de que es vulgui fer cap tipus de moviment amb el jugador per part de la banda del jugador. Ansu Fati és una persona integrada al club, doncs, estimada, i per nosaltres és un jugador en el que tenim dipositades unes grans esperances. Què tal, presidente? David Bernabéu, Diario Sport, Sport TV. Quiero darle la vuelta a lo de Messi, pero cuesta. La pregunta es,
Entonces no cierra la puerta. Sabemos que su anhelo y su deseo es que Messi se retirara en el Barça. Lo dijo este verano en la gira. No ha sido una cosa que nos hayamos inventado nosotros, lo dijo usted como presidente del Barça. Después de lo de ayer, la pregunta es sencilla. Si cierra la puerta a un posible regreso de Messi. David, ya ho he comentat. Leo és patrimoni del Barça, està en un altre equip, no vull comentar res referent amb ell per respecte amb ell i per respecte al PSG. I el del germà, insisteixo, ha demanat disculpes, és comprensible, en fi, no li donem importància. Per tant, ja pots deduir d'això que t'estic dient la resposta a la pregunta. No li donem cap tipus d'importància i, a més, ha demanat disculpes. No afecta per res a la relació entre Leo i el Futbol Club Barcelona, el Futbol Club Barcelona i el Leo. Hola, bon dia, president. Aquí darrere, Anaïs Martí de La Vanguardia. Aquí. Sí, ja la veig, ja la veig. Bon dia. Estava repassant ara el tema del fair play, la normativa de la Lliga. El barcelonisme s'ha de preparar perquè hi hagi ventes doloroses o sensibles aquest estiu, o hi ha algun pla B que s'està perfilant per intentar esquivar una mica aquesta normativa? Gràcies. Nosaltres, ja et dic, fins ara, amb un esforç titànic i amb moltes dificultats, doncs ens hem anat en sortint. Però, Mateu, permeta'm, jo crec que seria bo que contestessis tu, potser afegint el que jo he dit, alguna dada que potser a l'Anaïs li va millor, però nosaltres seguirem lluitant. Bon dia. Sí, completant el que deia el Presi. Nosaltres, des que vam arribar, érem conscients que hi havia una massa salarial insostenible. De fet, vam fer un ajust de la realitat de la nostra massa salarial, perquè oficialment era aproximadament 510 milions d'euros. La realitat, amb tots els comentaris que ha fet el president, en quant als ajusts que vam fer per veure exactament on érem, era que una massa salarial de 655. I a partir d'aquí, totalment insostenible, independentment del fair play, que va per un altre lloc. Aquí hi ha dos conceptes que has de dir clar. El fair play, que és la representació d'una situació determinada, i el que has de fer, que és ajustar aquesta massa salarial. El repte que hem tingut és tractar de no afectar en sortides a jugadors importants de l'equip, fent sortides moltes que ha hagut i que representen aquests 141 milions d'euros que ningú parla, perquè tothom parla del que hem invertit, ningú parla del que ha sortit, en jugadors que en principi no comptàvem com a jugadors importants en el projecte esportiu i a la vegada anar baixant aquesta massa salarial però amb l'obligació de fer un equip competitiu. Vostè sabeu que inclús econòmicament el Barça necessita un equip competitiu. Però en aquests dos anys això ha estat el repte. I continua sent el repte. El repte és continuar baixant aquesta massa salarial per donar-la aproximadament entre 450 i 480 milions d'euros, que seria l'objectiu, que estaria aproximadament el 60% dels ingressos que té el club, i això seria un paràmetre, jo crec que lògic, inclús baix en el que és la normativa UEFA, la normativa de la Lliga Espanyola, i amb això estem. De fet, la nostra previsió és que el pròxim estiu estarem aproximadament, depèn dels darrers ajustes que hem de fer, damunt d'aquestes xifres, 450, 60, depèn de si podem fer incorporacions o no, i estaríem ja en xifres objectivament raonables dins els paràmetres oficials del fair play. Llavors, dins aquest pla, continua sent el mateix, no desfer-se d'ajudors estratègics, d'ajudors importants, de cap d'ells, tratar de rebaixar massa salarial a la vegada d'ajudors no tan importants, a pesar que ja ens hem quedat pràcticament sense cap, el qual és un problema perquè no fas estalvis, però també és una virtut, perquè vol dir que ja tenim un equip que estem molt contents que tenim, i a partir d'aquí continuem la mateixa línia. I és clar que en la Lliga els hem de convèncer, i amb això estem amb el CEO del club, i amb el president, intentar que hi vegin aquest enorme esforç que s'està fent de reducció de massa salarial i la possibilitat que dins la normativa de la Lliga puguem fer incorporacions sempre amb aquesta baixada progressiva que estem fent i que ja estem arribant a bon volum de la massa salarial. No sé si l'he explicat.
Sí, aquí Roger Saperes de RAC1. Li volia preguntar també al president o al senyor Mateu Alemany per un nom propi que és el de Sergio Busquets, saber si el club té previst presentar-li una oferta de renovació al capità del Barça. Això, en aquests moments estem concentrats en intentar guanyar la Lliga. El Busquets ho està fent de meravella. L'altre dia li dèiem, és incombustible la seva... Penseu que tenim un equip jove, un equip que il·lusiona, però sense jugadors com el Busi seria difícil que aquests joves agafessin aquesta dinàmica, i la veritat és que és un jugador molt important per nosaltres. Això sempre li he dit, a final de temporada o quan ell consideri, que ens truqui i parlem del tema i veiem quines són les intencions i aleshores ho valorem. Però en aquest moment és un jugador el que està rendint a un alt nivell. Què tal, president? Aquí al fons, Ramon Salmurri, de Catalunya Ràdio. Ha explicat que l'estructura de finançament de l'Espai Barça encara no està tancada i, per tant, no està garantida. M'agradaria saber si això li preocupa, tenint en compte que tot aquest procés ja ha començat i fins a quin punt li genera certa intranquil·litat. Gràcies. Ho he dit, nosaltres vam dir que el primer trimestre d'aquest any estaria ja resolt el tema del finançament, i tinc tota la confiança que estarà resolt. Així ens ho transmeten tant Goldman Sachs com la JP Morgan com altres entitats que veuen que és un projecte molt atractiu pels inversors, i estic tranquil que s'aconseguirà. Vols afegir alguna cosa, Eduard? Bàsicament que estem amb els terminis previstos. Això és... Una vegada s'ensenyen tots els documents, pensem també que hi ha molta tasca didàctica feta amb els inversors. També és cert que és una obra d'una magnitud important i que hi ha molta gent que vol invertir-hi, hi ha molt diner al mercat, això és una realitat, i evidentment els companys de viatge ens donen molt de confort. Per tant, anem pel camí que hi hem d'anar, anem bé, i ara només falta aquest període de maduració per acabar de tancar l'estructura adequada. Hola, president, aquí Martí Molina, Diari Ara. Li volia preguntar sobre una de les qüestions que va sortir fa uns dies, que és aquest acord que es va arribar amb la Kings League per fer la final a 4 al Camp Nou, la fase final. Era perquè hi ha hagut certs dubtes sobre els termes d'aquest acord, per exemple, coses com el percentatge de taquilles que reparteixen el club i l'empresa, però sobretot si té quina relació ha tingut aquest acord amb la desvinculació de Gerard Piqué amb el Barça, perquè els terminis coincideixen. De fet, el dia que surt l'acord és el dia que desapareix el nom de Gerard Piqué de la web del Camp Nou. Saber una miqueta com es va gestar tot plegat. No té cap relació. No ha tingut cap relació. Amb el Gerard és obvi que mantenim una bona relació personal. A més, institucionalment, el Gerard, ho he dit, és un tros de l'escut. I quan m'ho va proposar vam veure que era una bona idea per en dues parts. A més, compartim un percentual del ticketing i dels sponsors, i la veritat és que, escolta, que és una realitat que ja tenen 45 entrades venudes. O sigui, han comprat 45.000 persones i han comprat... 45.000. 45.000 persones han comprat entrada. En aquesta nova forma d'entreteniment que, vaja, és divertida, és moderna, i recordo que en una hora van aconseguir peticions d'entrades de 114.000 entrades. Aleshores, nosaltres estem contents que li vagi bé al Gerard la Kings League. A més, també, a part de suportar les despeses d'apertura de l'estadi, tindrem un percentual de les entrades i dels sponsors. No entren en conflicte amb els nostres sponsors. Miro el Juli perquè va ser qui ho va negociar. I en aquest sentit, molt satisfets d'haver pres aquesta decisió, esperem que tot surti bé, i contestant concretament la pregunta, no hi ha cap vincle de l'acabament del contracte de jugador professional del Gerard amb el Barça amb aquesta decisió que hem pres de la Kings League.
Hola, bon dia, president. Paula Muriel, per l'Esportiu. La situació del City a la Premier ja sabem que és delicada i en el cas extrem que penalitzin el club amb un descens de categoria, el Barça aniria a pescar el City amb canya o amb xarxa? En primer lloc, jo no conec les circumstàncies al detall i permetem que no opini sobre això. L'únic que et digui que desitjo que pels amics que tinc allà se'n surtin d'aquest tema. No puc contestar-te perquè m'arriben informacions, però no les tinc contrastades i no vull opinar de forma precipitada. Sí, president. Aquí al fondo, Albert Hernández, de Televisión Española. Yo le quería volver a preguntar por las palabras del hermano de Messi, sin entrar a valorar, ya sé con todo el respeto que Messi es jugador del Paris Saint-Germain, pero sí que es verdad que en las palabras del hermano, a pesar de haber pedido disculpas, habla explícitamente de usted, de que una de las cosas que haría era sacarle a usted del Barça. No sé si a usted, cuando lo escuchó personalmente, le dolió, y cómo es la relación personal que tiene usted con Messi y su entorno. A mí la sensación es de máxima comprensión y ya te digo, es que yo no daría más vueltas, no le daría más importancia y menos cuando ha pedido disculpas. O sea, yo creo que puede darse en un momento determinado, incluso puede ser comprensible, es el hermano de Leo. Fue muy triste todo como acabó y la verdad es que ya te digo, no le daría más importancia y al revés, puse un cierta comprensión a todo lo que podía decir en un momento determinado, pero además, oye, la lógica es que ha pedido disculpas y se agradece y ya está. Hola, aquí la dreta de tot. Senyor Laporta, aquí la dreta de tot. Adrià Soldevila, en directe pel que t'hi jugues de Ser Catalunya. L'altre dia, fa una setmana, Javier Tebas, president de la Lliga, va dir que el Barça tindria un forat aquest proper estiu d'uns 200 milions d'euros en el negoci ordinari, que seria molt difícil que puguis inscriure en normalitat. Comparteix les seves paraules? Aquest forat de 200 milions serà així? Gràcies. Ho hem contestat abans, però va bé que insistim. Nosaltres seguirem treballant per tal que puguem inscriure jugadors. I ara ja sabeu que la normativa et parla de fer un pla de tresoreria que ha d'estar aprovat per la Lliga. Treballarem amb el pla de tresoreria. Intentarem millorar les relacions que hem de tenir amb la Lliga. A vegades es fa complicat, però nosaltres, en aquest sentit, serem perseverants i, a més, que tenim molt bon equip de persones que intenten aconseguir els nostres objectius en aquest àmbit. I ja bé sigui el Mateu Alemany o el Ferran Oliver o la Maribel Meléndez que estan en aquest tema i que de retruc també ens trobem tu i jo, Eduard. Penso que, en fi, que fins ara amb moltes dificultats i amb un esforç titànic us puc assegurar que a més ens fa que no puguem gestionar esportivament amb comoditat i que es fa molt difícil la planificació esportiva d'aquesta manera, però confio en que amb habilitat ens anirem sortint. Hola, bon dia. Aquí? Hola. Artur Zanon, d'Expansión. Jo m'agradaria insistir un altre cop sobre el tema de la reducció de la massa salarial, que hi ha moltes xifres, si és perquè quedi clar. Els 170 milions d'euros és el cost anualitzat de la rebaixa que s'ha fet o és només l'acumulat durant aquesta campanya? I després, si poden concretar en quant creuen que quedarà aquest cost de la massa salarial i quan creuen que es podria complir aquest objectiu de 400-450 milions d'euros. Gràcies. Mateu, el concret és tu, sisplau. Sí, bueno, seguimos un poquito lo que le contaba, ¿no? Es decir, para quedarnos en cifras rápidas, el coste real ajustado, comprometido, en la 2021, cuando la nueva junta directiva se hace cargo del club, estaba en 655, ¿vale? Yo estimo que a julio de este año estaremos con dos pequeños ajustes que tenemos que hacer, sin fichar a nadie más de lo que tenemos y con las renovaciones
que ustedes ya conocen, y alguna más que se producirá, espero, en las próximas semanas, estaremos más o menos, porque no le puedo dar cifras, en 450, 460, 470. Entonces estaríamos ya cerca de ese parámetro oficial que se fija entre 60 y 70% de los ingresos a nivel UEFA o incluso en la propia Liga Española. Entonces estaríamos ya llegando a esa situación normalizada del 1-1. Claro, si partimos de una posición de 6-5-5 sobre 800, pues es prácticamente un 80%. Estaríamos ya en 60, que podría ser hasta 70. Entonces estaríamos ya en situación muy cercana a poder llegar a la regla 1-1, que sería lo ideal. Es decir, saber que el Barcelona puede gastar 470, 480 millones al año en su primer equipo, eso debería ser un parámetro realmente aceptable por la Liga para ya estabilizarnos allí, saber lo que podemos gastar y olvidarnos de reglas raras y de etcétera, etcétera, ¿no? Ese es el objetivo y ese es nuestro objetivo, explicar, demostrar a la Liga cómo ha habido esa evolución, cómo se ha optimizado la masa salarial, que además en lo que representa en activos, porque realmente también lo que nadie ve es lo que vale la plantilla y lo que valía la plantilla, la edad de los jugadores. Todos estos parámetros son parámetros técnicos ajustados a la normativa tal, pero para simplificarlo, si usted está entre el 60 y el 70%, están parámetros aceptables por UEFA y por la Liga Española. Ese es el objetivo, estamos muy cerquita y esperamos que la Liga, su comprensión y su aceptación. Si Javier hablaba de bajar 200 millones, se refería a la masa real de la 2020-2021, estaríamos bajando prácticamente esos 200 millones, ¿no? Luego hay que parametrar el resto de gastos del club, etcétera, etcétera. Pero fundamentalmente ese creo que sería el concepto básico sobre el que se ha complementado, que a la vez la máxima dificultad es obviamente bajar a tanto y mantener o mejorar, que creo que no mejora en este caso, el nivel competitivo de la plantilla. ¿Qué tal, president? Aquí, Carlos Monfort per Gigantes. Seré directe i, clar, es pot donar per fet ja la renovació de Valde? Gràcies. A veure, la renovació de Valde, la continuïtat del Bussi, l'inscripció de l'Araujo, tot el que fa doncs, referent a també la renovació del Sergi Roberto. És a dir, tot s'està treballant. Penseu que tenim una comissió esportiva que està formada pel vicepresident esportiu Rafael Juste, per Mateu Alemany, per Jordi Cruyff, per Enric Massip, per mi mateix, que doncs, s'està treballant amb tots aquests aspectes i s'està planificant ja no només els jugadors que t'he dit, sinó també jugadors de present immediat i de futur. Sempre condicionats per lo que acaba d'explicar el Mateu referent al límit salarial. Qui està doncs, seguint el dia de tot això, doncs, en aquest cas el vicepresident esportiu i vicepresident primer, que és en Rafael Juste, i el que, doncs, el que no podem en aquests moments és dir que s'ha fet ja la renovació del Valde, però sí que doncs, està treballada, està acordada pràcticament. Jo diria que està acordada pràcticament, treballada i acordada pràcticament. Evidentment, amb comunicació amb el seu agent, que doncs, jo crec que és el Valde mostra interès per continuar el Barça i a més la gent també ens ha mostrat la voluntat que continuï el Barça. Està treballada i acordada, pendent de poder doncs, inscriure-la pel tema del Fair Play. Hola, Mari Carmen Torres, del Diari Marca. És que no acabo d'entendre, està dient que estan acordades aquestes renovacions, però s'ha de reduir tots aquests milions. Com han de sortir jugadors o com es pot encabir tot, tenint en compte que la Lliga diu que han de reduir 200 milions? És que no em surten gaire els comptes, si m'ho pot aclarir. Gràcies. Bueno, és que té el seu punt de complexitat. En aquest sentit, jo et diré que la nostra voluntat és aconseguir-ho. Fins ara ho hem aconseguit. Aquí, fent els números que fa el Javier Tebas, d'aquests 200 milions, home, és una opinió d'una de les dues parts. I segurament és una opinió autoritzada i acreditada.
Però nosaltres, ja t'ha comentat el Mateu, que en base a uns paràmetres, que pot ser doncs, la valoració de la nostra plantilla, que evidentment té molt més valor que la d'abans, que poden ser utilitzar actius que doncs, no generen uns ingressos recurrents i ens porti a fer alguna operació que permeti tenir estalvi i, per tant, tenir fair play. Es poden donar... Encara tenim, doncs, jo crec que moltes cartes a jugar en aquest tema, no? Sí. Bueno, t'ho posaré molt fàcil, molt ràpid, perquè de vegades no m'ho donen compte d'aquestes coses. L'any que ve tenien contractes Griezmann i Gerard Piqué. Això són 90 milions menys de cost de plantilla. Ja en tenien 90 menys. De vegades no se va entendre molt lo de la separació Griezmann, però bueno, això és un altre tema. Ja, si la voleu la podem explicar, però són 90 menys, però és que a més el club no s'atura i el club doncs, acabem d'arribar a un acord amb un tema d'acadèmies que ens genera uns ingressos, que també ens dona fair play, segurament. Els increments de patrocinis que anem fent doncs, també ens genera fair play. En fi, nosaltres estem treballant per aconseguir que quadrin els números i puguem inscriure jugadors. Buenas tardes, presidente. Perdón, aquí, Alfredo Martínez, Onda Cero. Yo quería centrarme en una figura muy importante que es la del capitán Sergio Busquets. Son más de 15 temporadas. Usted no ha estado muy claro. A estas alturas de la temporada, ¿al club de verdad le interesa que continúe? Evidentemente, acaban de hablar del ahorro de la ficha de Piqué. Su ahorro de ficha sería también importante. Me imagino que sería con una oferta muy a la baja. ¿En qué punto estarían y si realmente el club está verdaderamente interesado o conoce ya que la intención del jugador es la de no seguir? Gracias. Es que no hemos hablado de este tema. O sea, no nos hemos sentado a hablar porque de momento ninguna de las partes consideramos que sea el momento. El momento que tenemos ahora y Busi es el capitán, el primer capitán, el que comanda al equipo en el vestuario, los jugadores, en el terreno de juego, la buena relación que tiene con Xavi. Busi lo reúne todo. Entonces, ahí no hemos encontrado aún el momento para sentarnos porque consideramos que no es el momento para sentarnos. Nos sentamos antes de Navidad porque él tenía propuestas de la MLS. Busi es un jugador que tiene propuestas de la MLS. Sabemos de que él no se ha escondido de esto, de que le gustaría algún día tener una experiencia americana, familiar. Él podía haber decidido esta ventana de invierno irse a un equipo de la MLS, pero yo creo que suerte, y estamos pues compartiendo su opinión, de que oye, ha decidido que quiere acabar esta temporada. Si se ve pues que es un jugador útil, que lo es, y que las tiene, pues ya nos sentaremos y hablaremos. Pero ahora no os puedo decir nada de esto porque no nos hemos sentado, porque hemos considerado las dos partes que aún no es el momento. Hay muy buena relación con él, con el agente. Mateo ha estado hablando recientemente con él por otro tema, Sergio Roberto, y cuando consideremos que es el momento de sentarnos, nos sentaremos. Aquí a la seva esquerra, president. Jordi Blanco, de ESPN. Estàvem parlant de la massa salarial, del fair play, dels límits, del que s'ha de baixar. Havent de reduir aquesta massa salarial i pensant en el mercat d'estiu, entenen que per poder fitxar jugadors que reforcin la plantilla s'haurien de traspassar algun o alguns futbolistes importants de l'actual plantilla de l'equip? No és necessari. Jo penso que no és estrictament necessari. El que passa, doncs, en els mercats s'obren moltes possibilitats i depèn també doncs, de la voluntat de cadascú, no? Però nosaltres, la resposta seria no estem obligats a fer-ho
perquè pensem que tenim altres solucions. O sigui, no estem forçats a fer operacions de venda de jugadors per tal d'inscriure jugadors. Una altra cosa és que vulguem fer-les. Si les volem fer, doncs aleshores les farem. Però en principi no estem forçats. Bon dia. Sí, bon dia, president. Adrià Regàs para el Diet del Barça. Hablado del límite salarial y ha comentado que siempre que superen algún obstáculo, la Liga cambia la normativa para que no se puedan repetir algunas operaciones. No sé si podía explicar qué tipo de normativa ha cambiado la Liga y si podía también ejemplificar algún caso donde la Liga haya actuado de esta manera. Gracias. Bueno, aquí esto da también para un monográfico. Mira, podríamos empezar en el tema de las palancas, que cuando hicimos palancas la Liga cambia la normativa y, oye, que la Liga es libre de hacerlo y tiene toda la potestad para hacerlo. No quiero tampoco entrar ahora en más polémicas, pero las palancas, por ejemplo, hicimos palancas, sirvieron para tener un equipo más competitivo, luego cambian la normativa y nos ponen un límite del 5% para hacer palancas. Este límite coincide casualmente con el importe que había representado las palancas que habíamos hecho en el Barça, que representaban un 5% del total de ingresos del club. Después, no afectaba al límite salarial si las operaciones había una opción de recompra. Hicimos operaciones que conllevaban una operación de recompra y la Liga pues, adoptó la... O sea, hizo el cambio en la normativa para que cualquier operación que llevara una opción de recompra no tenía, digamos, no podía contabilizarse como fair play, como ahorro para el límite salarial. Tenemos una relación extensa de... Para que veas que lo que te digo lo llevo estudiado. Te he dicho lo de las palancas, te he dicho la inclusión de la opción de recompra, sobre el importe. En el importe antes se cuantificaba el importe de la operación, ahora se cuantifica solo lo que hace referencia a la caja ingresada. Esto conlleva a que las operaciones, tal y como se hicieron en verano, no tendrían validez el día de hoy porque se ha cambiado la normativa. También pues, sobre el importe, sobre la verificación del auditor. Antes todas estas operaciones requerían pues, una verificación de un auditor. Ahora ha de ser un auditor ad hoc. O sea, y en este sentido... ¿Qué ocurre? Que los auditores nuestros no pueden validar estas operaciones, tiene que ser un auditor de la Liga. Y la Liga se reserva el derecho a valorar la opinión de este auditor. Es decir, ha habido una serie de cambios normativos, como por ejemplo, uno de más que se entienda un poco más. Bueno, antes contabilizaban, el criterio de contabilización era el... la temporada corriente, es decir, tú para poder ingresar inscribir un jugador tenías que contabilizar su salario de la temporada. Imagínate un salario de 10. Como estábamos excedidos del límite salarial, estábamos en una relación de 1 a 4, teníamos que hacer un ingreso de 40 millones para ingresar a un jugador que tenía un salario de 10. Ahora, bueno, se cambió la norma y ya no es el salario de la temporada corriente, sino que es el salario de la temporada corriente más el salario de la siguiente temporada más el salario de la siguiente, de las tres temporadas. Estamos hablando de que un jugador que cobra 10 tenías que contabilizarlo por 30 y entonces, como estabas en la relación 1-4, tenías que ir a un ingreso de 120 millones. O ahora ha cambiado la normativa, eso sí, del 1-4 han pasado, lo han hecho más flexible, lo han pasado a la relación 1-2,5 y con un límite del 40% del déficit que en su caso tuviera el club, que no es nuestro caso, y también pues, lo hace más dificultoso.
O sea, ha sido una serie de cambios de criterios, se han cambiado las normas, se cambiaron las normas en noviembre del año pasado, pero han habido una serie de cambios como consecuencia de lo que íbamos haciendo. Sistemáticamente se producía una norma que cambiaba la norma que nos había permitido hacer esa operación y que comportaba que no pudiéramos volverla a hacer. O sea, en fin, la Liga lo puede hacer, ¿eh? No es que estemos diciendo que esto no lo puede hacer, pero es donde nosotros hacemos hincapié, insistimos en que, hombre, es un continuo, es un camino lleno de dificultades, a ver si nos lo facilitan un poco. Yo creo que con las explicaciones que ha dado Mateu, con las reuniones que tenemos con la Liga, creo que vamos de alguna manera aproximando, o pensamos que estamos aproximando posturas, porque vamos de buena fe otra vez a intentar que sean más flexibles con nosotros y con todos, ¿eh? No solo con nosotros. Hola, ¿qué tal? Buen día, presidenta Elena Condis de la cadena COPE. Buenos días a todos. Usted ha dicho que confía plenamente en Ansu Fati. Mientras sea presidente, descarta vender al 10 del Barça, aunque llegue una oferta mareante con muchos millones encima de la mesa. Es que en estos momentos no nos lo planteamos. O sea, a ver, el futuro no lo puedo predecir, ¿eh? Pero para nosotros Ansu Fati es un jugador en el que tenemos, es lo que he dicho, depositadas unas grandes esperanzas. A ver, todo esto depende de que sea un jugador útil para el club y esto depende mucho de que el entrenador pues lo haga jugar, ¿eh? Y de que el entrenador pues considere que es útil para el grupo. Yo creo que Xavi le está dando oportunidades, creo que aquí el jugador pues puede ir mejorando y que es un jugador que ha generado muchas expectativas y creo que las puede hacer realidad. Y es un jugador, además, que es una persona que nos cae bien, que está integrado, que nosotros no tenemos voluntad de vender al jugador en estos momentos, en el futuro. Es que esto no te lo podría decir de ningún jugador. Yo querría que todos los jugadores estuvieran, pues, durante los contratos que tenemos firmados, estuvieran en el Barça. Además, jugadores como, no sé, Araujo, Eric García, Gavi, Pedri, Ansu Fati, Farrán, son jugadores jóvenes, son jugadores, Valdé, también incluiría en este grupo a Frankie, a De Jong, y son jugadores jóvenes que hoy tienen futuro en el Barça. Ahora, que son jugadores codiciados, que son jugadores cotizados en el mercado y que siempre vamos a tener noticias de estas, de que el mercado se mueve y son jugadores pues que hay clubes que tienen interés, bueno, pues sí. A nosotros nos lo hace saber su representante, de que es un jugador que tiene clubes interesados, lo sabemos, ¿eh? Respetamos la posición del jugador, no tenemos ninguna noticia de que el jugador pues quiera irse. Creo que el jugador quiere triunfar, está decidido a triunfar en el Barça. Nosotros vamos a, desde el punto de vista de la Junta Directiva, haremos evidentemente lo que convenga al club en función de que el jugador pues sea un jugador interesante, que lo es para el primer equipo. ¿Qué tal, president? Bon dia. Aquí Alfons. ¿Qué tal? Germán García, Radio Nacional. Quería preguntarle por, ya sé que lo ha dicho en la exposición, que va a haber una conferencia de prensa en la que se explicará más ampliamente lo que va a ser el traslado al Estadio Olímpico de Montjuïc, pero hay mucha preocupación entre algunos de los aficionados con los que hemos podido contactar, seguidores, socios, de qué va a pasar exactamente. ¿No puede hacer un avance exacto o al menos también hablar si en la Junta Directiva hay preocupación por ese tema? Porque evidentemente todos no van a caber en el Estadio de Montjuïc. ¿Qué es lo que contemplan ustedes? Gracias. A ver, lo estamos trabajando muy a fondo, todo lo que será el traslado a Montjuïc. Piensa que tenemos reuniones con Mossos d'Esquadra, Guardia Urbana, con Policía Nacional para el tema de seguridad, porque no solo estamos valorando la seguridad del estadio y la seguridad de acceso, sino también la salida. Según los horarios de los partidos será complicado. ¿Sabes qué pasa? Que es tan amplio de Montjuïc
que igual las lanzaderas, desde dónde van a salir, si de Plaza España o van a salir desde otro lugar. Nosotros estamos intentando que sean de Plaza España para facilitar el acceso. Pensad que las escaleras mecánicas facilitan el acceso en... Bueno, sé que hay una frecuencia que es importante también. Se facilitará el acceso con motocicleta, que decía que se restringiría a un número determinado de motocicletas. No, podrán todas, según tengo entendido, las últimas reuniones que hemos tenido con BSM, con el Ayuntamiento y con la Policía, que tendrán acceso. En el tema de la asistencia al estadio, nosotros internamente estamos acabando de decidir qué modalidad utilizaremos. Seguramente será un abono sin asiento asignado. Y aquí tampoco quiero desvelar muchas cosas porque se está trabajando muy a fondo. Hay una comisión que está tratando todo este tema con el área social que dirige Aznar, con la de operaciones de Joan Santellas. La vicepresidenta institucional está también trabajando en el tema. En sostenibilidad están trabajando también muy a fondo con el tema de la movilidad que comportará todo el traslado a Montjuïc. En fin, todos los departamentos estáis implicados en este tema. También desde la vicepresidencia comercial o de marketing, piensa que la adecuación del estadio ha sido importante. Hemos invertido una cantidad de dinero importante. Hemos conseguido ya un aforo de cerca de 49.000 personas. Esto también, 40.000 con, digamos, bueno, en total son 49.000 personas que creo que podremos disponer de ese aforo. En el tema de parkings también se está resolviendo el tema, pero claro, me gustaría dar la información cuando esté toda resuelta. Yo te agradezco la pregunta, pero si no he entrado es por este motivo, porque estamos acabando de trabajarlo. Quiero pedir paciencia a los socios, socias, aficionados y aficionadas que tienen previsto ir al estadio. También hemos hecho una encuesta y hay un porcentaje importante, muy parecido al de tiempos de pandemia, que va a pedir la excedencia de los abonos. Esto también es remarcable porque sabremos los que serán abonados y lo que dispondremos para entradas de venta al público. En fin, estamos trabajando en el tema y pronto informaremos a todos. Daremos información sobre este tema. Hola, Presi. ¿Qué tal? Aquí a su derecha, al fondo, Alejandro Segura, en directo para Radio Marca. Le quería preguntar por la Superliga, porque A22, la empresa desarrolladora, ha presentado las bases de la nueva competición, una competición más abierta, de unos 60 equipos aproximadamente. Se jugarán 14 partidos, habrá varias divisiones. No sé qué nos puede contar de cómo va el proceso de la Superliga y los contactos que ha habido últimamente y cómo se está desarrollando todo. Gracias. La Superliga yo veo que está progresando. En este sentido, este decálogo que ha presentado A22, la verdad es que el club lo compartimos plenamente. Estos 10 puntos, estos 10 principios de la Superliga, insisto que veréis que el primero es una Superliga abierta. Y esto yo creo que es remarcable. Después también que será una competición, ha de ser más atractiva, ha de ser sostenible para los clubes, ha de ser respetuosa con la salud de los jugadores. Está en el marco de que una sentencia reciente que ha, desmentido a una resolución que le precedía y estamos defendiendo la libre competencia en la Unión Europea, que es uno de los pilares básicos. Y en este sentido yo creo que la Superliga, lo que pretendemos es que no se rompa el diálogo con UEFA. Y después otra de los puntos, de los principios de la Superliga, es armonizarse con las ligas nacionales o estatales. Y en este sentido
yo creo que también tendríamos que establecer un debate más profundo con las ligas para ver una solución armónica de lo que sería esta Superliga, llámale Superliga, y que de alguna manera pues conviviera con las ligas estatales como está conviviendo hoy la Champions League con las ligas. A ver, yo creo que progresa, tendremos noticias del Tribunal de Justicia de la Unión Europea, el de Luxemburgo, en abril seguramente, y yo creo que apunta que los impulsores de la Superliga tendremos el derecho a organizar competiciones. Y yo creo que estas competiciones se tendrán que organizar también con UEFA en la mesa de gobernanza, pero esta gran competición europea ha de ser gobernada principalmente por los clubes, porque somos los que tenemos la responsabilidad de soportar económicamente todo lo que representa este gran espectáculo que es el fútbol profesional. Y ahí, bueno, está en proceso, yo creo que evoluciona favorablemente a los intereses de un fútbol sostenible. Hablando de la Superliga, aprovecho para decir una cosa, que el partido que tenemos contra el Manchester United, no es de Superliga, es de Europa League, el club, sabéis que vamos a aplicar el nuevo protocolo en cuanto a todo lo que es, si ya sabéis que hay un nuevo protocolo en el sentido de que se han bloqueado la venta de entradas en el país de origen, o sea, los IPs y las tarjetas bancarias de la afición contraria. También pues, las entradas serán nominativas y se incluye esta vez contra el partido en el partido contra el Manchester United en casa, el día 16, que los abonados, o sea, esto lo hacemos por seguridad del estadio, por protección de los socios, socias y aficionados y aficionadas, que no tengan que soportar ningún tipo de riesgo, y también para combatir el fraude. Lo que haremos es que los aficionados que no asistan y cedan el carnet, que sabéis que es una tradición que se está permitida en el Barça así de facto, en este partido, por tratarse de un partido de alto riesgo, porque sabéis que habrá es una semana de vacaciones en Inglaterra, que seguramente se prevé un desplazamiento masivo de aficionados del Manchester United a Barcelona, en este caso, al tratarse de alto riesgo, los abonados que quieran ceder el carnet tendrán que rellenar un formulario, a Uranda un plan A, un formulario, designant la persona que utilitzarà l'abonament. I aquesta haurà de venir amb el dia del partit amb el formulari, ja bé sigui al mòbil, o sigui per via digital o impresa, i amb un document que acrediti la seva identitat. És a dir, en aquest sentit, crec que és important comunicar-ho, evidentment, i al club ja ho comunicarem, però va per aquí. Entrades nominatives, bloqueig del que són la venda d'entrades a país d'origen i els originaris de l'equip contrari, i també doncs, el formulari aquest que es requerirà per tal de que, si algú li ha cedit a l'abonament, doncs, vingui amb aquest formulari conforme se li ha cedit a l'abonament i amb un document que l'identifiqui, que pot ser un DNI, el passaport o aquests, carnet de conduir. Bona tarda. Aquí. Bona tarda, Toni Joan Martí de Relevo. A mi m'agradaria saber l'àrea esportiva de quina forma pot avançar, de quina forma pot preparar feina de cara a l'estiu amb possibles reforços, amb agents, amb clubs, tenint en compte que és difícil amb la incertesa que hi ha alguns jugadors, parlàvem ara de Busquets, cedits, que no saps si traspassaràs, amb la incertesa que no saps amb quin marge comptaràs. Tenint en compte això, com es pot avançar de cara a possibles fitxatges o l'únic que se'ls pot dir és que pararan d'esperar? Bueno, pues res nou, no? Des que van arribar un poc aquí, tractem de visualitzar un poc la capacitat que tinguem d'estalvi,
pensant sempre que estarà, no arribarem a la 1, excepte l'estiu passat, que sí que van arribar gràcies a tots els processos de vendes extraordinàries que se van fer. I, per tant, tenint en compte el que tu puguis preveure que estalviaràs i pensant en les normes que van variant de 1,2, 1,4, 1,2 i mig, doncs ja saps un poquet o preveus aquesta quantitat. Tot insistint, nosaltres ja tenim acreditat un estalvi a prop de 100 milions d'euros amb els estalvis que han fet per la propera temporada. Això és una qüestió que és objectiva, no? A partir d'aquí, això ha de generar un estalvi i, per tant, una capacitat d'inscripció proporcional en la regla 1, 2 i mig. Llavors ja tenim una visualització d'això on restar les renovacions que estem fent o que ja han fet i a partir d'aquí ja tenim un marge i l'altre ha de ser en previsió del que puguis fer. Bueno, això ens adaptem en aquestes circumstàncies i hem de visualitzar les sortides i les possibles entrades i anar jugant un poc en això. Hola, presidente. Ricardo Rossetti, del Golazo de Goalplay aquí. Con todas las necesidades económicas, me gustaría poner encima de la mesa el nombre de Dembélé. Hace más o menos un año, el objetivo del club antes de que se cerrase el mercado de invierno era que saliese, después renovó. Me gustaría saber cuál es la situación ahora mismo con Dembélé, si va a renovar, que termina contrato en 2024. Gracias. A ver, Dembélé está contento y nosotros estamos contentos. A Dembélé creo que él ha valorado mucho el aprecio que le tenemos y lo importante que es para este equipo. Es consciente de que es un jugador muy importante para el equipo que está conjuntando también Xavi y desde el entrenador, desde todo el staff técnico, desde la junta directiva, el presidente, que vamos, estamos muy a gusto con Dembélé. Es un jugador que nos encanta, que tiene contrato en vigor, que como bien has dicho acaba el 24 y que en estos momentos pues tiene contrato en vigor y nosotros lo que queremos es que continúe en el Barça cumpliendo con su contrato. Ha tenido ahora la circunstancia de la lesión, pero por las noticias que tengo está animado, que va a volver lo antes posible y tiene una actitud muy positiva y muy buena. Aviam, estem acostumats a les dues de la tarda, queden 8 torns de pregunta agafats, crec que aquí ho deixaríem, em sembla, no? Sí? Gràcies. Hola, president, aquí. Hola a tots, Víctor Malo, de Culemania. Jo li volia preguntar sobre l'IMAC Construction. Crec que el Barça, des que vostè i la seva junta estan a la presidència, s'ha caracteritzat per defensar fermament el tema de les persones refugiades, l'ajuda a les persones refugiades amb l'acord amb ACNUR. En general, s'està posicionant molt en tots els temes socials, el bullying, etc. Crec que això tots els culers ho agraeixen, els agrada. Jo li volia preguntar sobre unes informacions que han sorgit des de Turquia, des de sindicats turcs, que parlen de que l'empresa Limac Construction, quan va fer l'aeroport d'Istanbul, van morir 200 persones en aquestes obres, i que també doncs, es van donar irregularitats en contractacions precisament de persones refugiades, etc. Jo crec que, no sé si el Barça està al corrent d'aquesta informació, si és certa, si la pot desmentir, crec que s'agrairia que el club es pronunciï sobre això. Moltes gràcies. Jo aquesta informació no la conec. Tu dius que ha sortit on ha sortit. Jo el que et puc dir és el que sabem de l'IMAC. De l'IMAC, a més, sabem que té una especial sensibilitat per la responsabilitat social corporativa. L'IMAC, per exemple, doncs ara amb el terratrèmol que ha passat a Turquia i a Síria, està oferint maquinària i recursos doncs, humans i financers per tal d'ajudar a les víctimes afectades pel terratrèmol. El govern de Turquia ha fet que l'IMAC doncs formi part de la comissió de reconstrucció de la zona afectada, que és una zona, l'altre dia llegia, que era com des dels Pirineus a Toledo o gairebé com tot Andalusia. Sabem doncs, de l'experiència de l'IMAC amb tot el que fa... Home, abans ho deia, no? O sigui, té... doncs, és una de les millors companyies constructores del món en matèria d'obra civil.
Va ser, l'altre dia vam conèixer el fundador per primer cop, a tot el seu equip o part del seu equip executiu. Totes les referències que tenim d'aquesta companyia són bones. A més, ja et dic, en el tema doncs, econòmic, que no és objecte de la pregunta, és cert, però que ens dona certa confort, tota la confortabilitat del món. En el tema del que és doncs, els valors, jo et diria que totes les informacions que hem tingut són positives. Em dius lo de l'aeroport d'Estambul, ells han fet l'aeroport d'Estambul, va ser una obra emblemàtica. Jo no tenia coneixement de la notícia aquesta, no sé si és certa, també, posem-ho en remull, i en aquest sentit doncs, no té un historial d'empresa que no respecti els drets humans ni estigui, diguem-ne, en una llista negra d'alguna organització internacional o humanitària. Jo crec que, en aquest sentit, em sap molt greu doncs, que si és certa la notícia doncs, hi hagués això, no? Però imputables a la responsabilitat imputable a la constructora Limac, nosaltres no tenim notícia d'això. El que sí que sabem és que està doncs, ajudant a la reconstrucció de la zona afectada pel terratrèmol que s'ha ofert i que a més el govern doncs, l'ha posat a la comissió de reconstrucció. Què diu? Perdona, no, és veritat. O sigui, per nosaltres ha passat tots els filtres de compliance i et puc assegurar que el club, doncs, el departament de compliance és un dels departaments més actius que tenim i a més que treballen òbviament de forma més acurada per... I tenen molt present això que dius. O sigui, precisament la persona que dirigeix compliance, que el tens aquí al darrere, això ho té molt present. I no ens en deixa, evidentment, ell no deixa passar ni una. I en aquest sentit doncs, estem molt satisfets de que hagi passat tant, no només l'IMAC, les altres constructores també. Però en aquest sentit, ja et dic, ha superat el compliance i les notícies que tenim són en un sentit contrari, precisament, que doncs, la responsabilitat social corporativa la practiquen. Hola, president. Aquí, a la seva dreta. Aquí. Marc Fuster para Jugones. Sin entrar a valorar las declaraciones del hermano, ahora mismo, ¿cómo está su relación con Leo Messi y con su entorno? Y si ha hablado recientemente con él o con alguien de su entorno. De hecho, prefiero no hablar de Messi, que pertenece a otro club en estos momentos y tal. Pero desde la última vez que hablamos entiendo que las relaciones son correctas. Con motivo de esto que decís no hemos hablado porque es que no le damos importancia y ya te digo, es que tampoco ha pedido disculpas y ya está. Sí, aquí, a la seva esquerra. Marc Menchen, de tu Playbook. Amb la presentació de resultats, el vicepresident econòmic va parlar d'un forat operatiu d'uns 200 milions d'euros anuals si no es tocaven els contractes. El director de futbol avui ha parlat de que de cara a l'any vinent ja s'hauria de reduir 170 milions la massa salarial. No sé si amb aquesta rebaixa que ja s'ha fet ja el negoci ordinari del club estaria endreçat entre ingressos i despeses i, per tant, la temporada 23-24, que és la vinent, l'únic que s'hauria d'intentar resoldre són aquests 93 milions d'euros que vostè, president, va parlar que deixarien d'ingressar pel trasllat al Camp Nou. O sigui, una mica entre el que es va dir fa uns mesos, el que avui s'ha parlat de rebaixa salarial i el que vostè va parlar de pèrdua d'ingressos pel trasllat temporal de l'estadi, quin és l'esforç que s'ha de fer pensant en la 23-24 i quines són les palanques que es podrien activar? Sí. Bé, a veure, hem de seguir treballant, és a dir, nosaltres el que vàrem presentar és un projecte, un procés, anem pel bon camí, la veritat és que en aquests moments podem dir que sortosament estem per sobre de l'objectiu previst, amb la qual cosa és una bona notícia, però això no vol dir que estiguem en la situació que ens agrada. Hem de seguir insistint en la moderació, en una...
retallada molt important i que estem treballant de despesa operativa i jo crec que s'han fet esforços, s'han de seguir fent més en aquesta vessant. La vessant esportiva, evidentment, que és la clau, doncs això està molt controlat i gestionat i, lògicament, doncs els esforços han d'anar fins aquí, ho vam dir un bon dia, no? És a dir, això ho hem de fer, ho estem fent, hem de seguir, però hi haurà un moment que tocaràs os, no? Si vols ser competitiu, si vols estar optant doncs, a tots els èxits, no? I fent el club operatiu. Aleshores, la vessant dels ingressos, també vàrem dir que, tot i que estem en una bona situació, estem evolucionant millor del que teníem com a pressupost, però els períodes de maduració d'aquestes operacions, fructificar aquests patrocinis, etc., són més llargs. Els ingressos sempre costen més. No? També és veritat que són més consolidats una vegada els assoleixes. Per tant, jo diria que anem pel bon camí. Recordeu allò que vam dir de canviar, no? Doncs el que teníem de despesa de ser ingrés i a l'inrevés. Doncs anem per aquest camí i, com ha dit abans en Mateu, la massa salarial, doncs, amb una foto estàtica l'estaríem situant en un punt òptim. Doncs a partir de la següent temporada hem de seguir treballant amb la vessant d'ingressos i, evidentment, i només faig una puntualització respecte al que venim dient del cost del trasllat puntual a Montjuïc. El nostre objectiu, i com ha dit el president, es farà un monogràfic en tots els sentits, però que també influeix a l'àrea econòmica. El nostre objectiu és neutralitzar al màxim doncs, aquest dèficit. Aleshores, estem convençuts que estarem molt per sota d'aquests imports que estem dient de pèrdua, digue-li així, i això és una mica l'esforç que cal fer i cal seguir fent i que els equips estan treballant doncs, de forma molt favorable. I també la reducció de despeses, que també estem Exacte. Treballant a fons. I també buscar solucions imaginatives per aconseguir ingressos addicionals. Hi haurà un derroc de part de l'estadi. Doncs hi ha solucions imaginatives per doncs, els qui volen tenir un record de l'estadi, les cadires. O sigui, tot suma en aquest sentit. Buenas tardes, Jennifer Cefo de la Afición México. La pregunta es para Mateo Alemán. Sobre la situación de Julián Araujo, ¿se va a respetar el contrato que ya se tenía para la ventana de verano o qué va a pasar con el jugador? Gracias. Sí, buenas. Julián Araujo es un futbolista seguido por nosotros desde hace tiempo, interesante, por lo tanto, las circunstancias que ocurrieron el día 31, que son variopintas, pero que fundamentalmente en cuanto a la inscripción significa que bajo nuestro punto de vista hubo un fallo en el sistema TMS de FIFA, que colgando un documento lo rechazó por peso, en teoría no debería ser así, en hora, y por tanto nos hicimos 18 segundos. En cualquier caso, el futbolista que venía para el segundo equipo, cosa que también era una confusión, pues se pensó que venían para el primer equipo, se dio demasiada importancia, es un futbolista con el que contamos y se están buscando soluciones vía un recurso que va a haber al TAS por la inscripción, entendemos que en plazo, y en segundo lugar, para en el caso de que no se acepte, porque objetivamente entró 18 segundos tarde, pues el jugador deberá jugar en algún equipo, que estamos también en ello con su agente, estos 5 meses y luego incorporarse a la disciplina del Barcelona Athletic. Buena tarde, presidente. Al principio hacía balance de esta primera vuelta del equipo. Actualmente el Barça se encuentra en una situación idónea, campeones de la Supercopa de España, líderes en la Liga, semifinales de la Copa del Rey. Pero durante este transcurso, ¿cómo se han recibido las críticas de Xavi Hernández y que en muchas ocasiones también se haya cuestionado el estilo del Barça? Gracias. A ver, yo entiendo que hay críticas que algunas vienen de los rivales o de una prensa más próxima a los rivales y estas pues se entienden. Luego hay otras críticas que algunas son sistemáticas y que a veces cuestan de entender. Las que sí que creo que sería importante, cuando he dicho que no ahorremos elogios al trabajo hecho por Xavi, que lo he dicho en mi exposición, lo digo porque a veces parece que alabando el trabajo de Xavi estamos minimizando épocas gloriosas de la historia del Barça. Y esto no es así.
El Barça tiene 123 años de historia y caben todos. Y yo te digo, yo soy presidente de una época gloriosa de la historia del Barça y no por hablar bien de Xavi critico esa época gloriosa. Xavi lo está haciendo muy bien. Está haciendo muy bien. Está conjuntando un equipo que ya te he dicho que está en una fase de crecimiento por la renovación profunda que hicimos y está consiguiendo además una calidad de juego, yo creo que muy, muy alta. Ahí ha habido partidos de una excelente calidad, de las mejores épocas de la historia del Barça. Y está además haciéndolo con un equipo joven, con un equipo que ya te digo, está en construcción. Él y su staff, y lo está haciendo muy bien. Y yo pienso que todo acaba poniéndose en su sitio y es evidente que si va en esta línea ascendiente y que progresa de forma adecuada y al gusto de todos, las críticas pues serán unánimes a la hora de elogiar su trabajo. Nosotros valoramos mucho la situación en la que cogió el equipo, la situación en la que él ha tenido un periodo de adaptación de conjunción de todos los jugadores. Y bueno, desde la vicepresidencia deportiva, a mí los únicos inputs que me llegan son positivos y la personal que tengo con Xavi en cada desplazamiento y en cada partido es muy buena. Es un entrenador de club, entrenador que no rehúye sus responsabilidades, que no busca excusas, que siempre busca soluciones, que además está haciendo jugar a jugadores jóvenes, que ha dicho que en esta ventana de invierno ha entendido perfectamente las limitaciones que teníamos nosotros como consecuencia del límite salarial que nos impone la Liga y ha dicho que estaba contento con el equipo que tenía y que si tenía que reforzarlo puntualmente tiraba del Barça Athletic o del juvenil. Ha subido ya a jugadores al primer equipo o en dinámica de primer equipo como Ángel Alarcón. Nosotros estamos muy contentos con Xavi. Y por eso quería poner en valor su compromiso y sus capacidades. Y las críticas que se han hecho pues, también son normales, porque hay partidos que pues, no nos ha salido tan bien, pero a ver, ahora ya he dicho en las competiciones en las que estamos, pero yo creo que si nos hubieran respetado más las lesiones y no hubiéramos tenido tres de los cinco centrales lesionados en los partidos de Champions, pues igual estaríamos ahora en Champions también. O sea, se aceptan las críticas y sobre todo eso, ¿no? Que no se entienda o que la gente no considere que elogiar a Xavi es minimizar épocas pasadas. No, caben todas. Y Xavi lo está haciendo muy bien. Y además está generando mucha ilusión. Y con Xavi yo creo que lo podremos volver a hacer. Incluso te diré que lo haremos seguramente mejor. Superarlo es muy difícil, pues yo creo que se puede superar. Con Xavi lo está haciendo muy bien. Hola, presidente. David Ibáñez de Mediaset, buenos días. En algunos momentos en la Liga española hemos visto actos de racismo, pocos, pero en algunos momentos lo hemos visto. Y ahora se está repitiendo en varios partidos esos actos contra Vinicius. La Liga también va a poner un órgano para seguir esos actos en concreto. ¿Cómo está viviendo usted este tema? Bueno, yo es un rechazo absoluto a todo lo que sean actos racistas. Y aquí pues siempre nos tendrán en contra de estos actos y manifestándonos en contra de estos actos del racismo, la xenofobia y en los campos de fútbol. Y ya han habido en la historia varios jugadores que han sufrido estas situaciones y siempre hemos estado pues en contra, por supuesto, de los comportamientos racistas en un estadio. Y esto con normalidad nos lo tomamos. Me refiero a las medidas, que creo que son normales y hay una comisión que se dedica pues, a evitar esto, a adoptar medidas para evitar estos comportamientos y le damos todo el apoyo. Sí, bona tarda, president, aquí a la seva esquerra. Pol Ballús per The Athletic. Amb tot el que ha comentat de números, de límits salarials, de les xifres amb la Liga i tot plegat,
el Barça com a club contempla algun escenari amb un estiu sense fitxatges? Algun què, perdó? Amb un estiu sense cap fitxatge, sense cap incorporació. Jo crec que ens reforçarem l'estiu, però intentarem donar compliment a tot el que ens demani l'entrenador i la secretaria tècnica. I estarem preparats per poder donar resposta a el que ens demani el Xavi i crec que estarem preparats per fer-ho. De fet, també hi ha un departament de scouting al club que es preocupa per conèixer la situació de jugadors que poden ser interessants pel Barça en el mercat. I nosaltres sempre estem preparats. I si s'ha de reforçar l'equip, doncs el reforçarem, però insisteixo que és un equip que és potent. Hem de veure com arribem al final d'aquesta temporada, el que s'aconsegueix, i aleshores prendrem decisions, però jo crec que no es produirà aquesta circumstància que no puguem fitxar a ningú. Molt bé. Aviam, queda una pregunta. Aquí l'extendrem d'aquí darrere, de blau, i després acabarem amb tu. Passaré el micro. I arribats ja a les 2 de la tarda, crec que hem completat una bona sessió de preguntes. Per tant, només ens queden 3 preguntes, d'acord? Gràcies. Hola, president. Una curiositat. Aquests dies sabem que està entrenant el fill de Ronaldinho, amb el juvenil. Ens arribava que estava a prova, que no se sabia res, i l'altre dia hi va donar per fet el fitxatge. Volia saber si efectivament el Barça fitxarà el fill de Ronaldinho, si és pel juvenil, pel filial. Gràcies. Sí, sí, el Joan Soler, el directiu responsable del futbol base, està portant aquest tema. Estem molt contents que el Ronaldinho, el germà del Ronaldinho, o sigui, el Roberto, ens hagin pensat en el Barça perquè el seu fill desenvolupi la seva carrera esportiva. És un jugador que ha jugat al Corinthians, ha vingut, és molt jove, té 17 anys, ha estat entrenant-se amb nosaltres, amb tots els permisos. Finalment li farem contracte, perquè és això el que m'ha transmès el Joan. I l'altre dia amb el Roberto vam estar parlant, que va venir a la llotja, i de què ha d'enllestir unes coses en el club de Brasil i segurament hi formarà part. El que no puc dir encara per l'edat que té és juvenil B, o no sé si cadet, no, és juvenil. I seria, home, pensem que està bé, que a més el nano té planta, el vam conèixer, bé, estem contents. I ens agrada que es mantingui aquesta relació, diguem-ne, que la nissaga Ronaldinho continuï. El que passa que ja li vam dir, la pressió que té aquest noi és, com comprendràs, molt gran, perquè el Ronaldinho ha estat de lo millor de la història. I l'altre dia li vaig dir que ha sigut qui va retornar l'alegria al barcelonisme i a més és un jugador d'unes qualitats úniques. I clar, el fill té molta pressió i aquí és feina dels nostres entrenadors d'alguna manera apartar-lo d'aquesta pressió i que pugui centrar-se en desenvolupar les seves qualitats, que evidentment les té. Seguim amb la pregunta. Gràcies. Bona tarda. Aquí, president. Bon día, buena tarde. Rápidamente, recientemente se cumplió un año de la presentación del Forensic. Simplemente le quería preguntar si tienen alguna noticia de algún avance de la sentencia y, en todo caso, después de todo lo que ha contado, que han ido mejorando, si esto le produce más ganas de conocer los resultados, porque es que observaron hasta 4 posibles delitos. Gracias. ¿4 posibles? Bueno. No tenemos noticias de la Fiscalía en cuanto al Forensic. Tampoco es que las esperemos porque estamos tan centrados en lo que es la gestión del club y de gestionarlo bien, que lo que nos interesa es la realidad que vivimos, ¿no? El pasado está ahí y a veces en los periódicos viene alguna noticia relacionada con algún aspecto del Forensic, pero
que por nuestra parte no tenemos noticias. Hola, presidente. Por aquí. Pete Jensen, Daily Mail. Respecto a la Superliga, como socio de proyecto, ¿el Barça está dispuesto a ir hasta una situación en que hay una ruptura en el fútbol europeo y tenemos un grupo de clubes que juegan Champions bajo UEFA y otro grupo de clubes que juegan una Superliga con otra organización? Nosotros estamos comprometidos con el proyecto de Superliga. En este sentido, lo que estamos comprometidos sobre todo es con la sostenibilidad del fútbol europeo. En eso estamos muy comprometidos. Y estamos comprometidos en el sentido de que nos vemos en una situación que no podemos competir con clubes Estado que tienen recursos ilimitados. No podemos competir con una Premier que está destinando ya del orden de los 7.000 millones a la competición. Y esto nos crea unos agravios comparativos a la hora de fichar jugadores, a la hora de retener jugadores. O sea, este es nuestro compromiso. Más allá de lo que cómo evolucionará esto, yo creo que usted hace una... Bueno, podría ir por ahí, por donde dice, pero en este momento nosotros lo que nos planteamos es un firme compromiso con esto, con la sostenibilidad del fútbol. La Superliga defiende la sostenibilidad del fútbol. Estamos, pues, tres grandes clubes impulsando esta reforma, digamos, del fútbol europeo. No queremos dejar de banda UEFA. O sea que yo creo que finalmente se llegará a través del diálogo a una buena entente con UEFA para organizar una competición que será la más atractiva del mundo. Y vamos más por ahí, no vamos por la vía de las rupturas, vamos por la vía del entendimiento, del diálogo y de, sobre todo, la sostenibilidad del fútbol. Molt bé, president, gràcies a les ponents. Ja teniu gana? Sí, gràcies. Merci per la vostra assistència. Gràcies. Vinga.